Les sessions de gimnàstica per a gent gran de Canal Taronja continuen fins a l'estiu. Cada dimarts i dijous a les 11 del matí, després del programa Fet a Mida, es poden seguir dues sessions d'exercicis que es poden fer a casa en una hora. L'espai del Consell Comarcal i l'Ajuntament d'Igualada aporta exercicis assequibles per a tothom que estan pensats especialment per a facilitar l'activitat física de les persones que encara no poden participar a les sessions de gimnàstica de forma presencial als equipaments públics. Les sessions d'exercicis tenen una hora de durada. Els 30 primers minuts són de gimnàstica suau i els altres 30 es dediquen a exercicis de major intensitat, però que poden realitzar-se amb elements quotidians del dia a dia, com pot ser una cadira. Cada dissabte, a més, també a les 11 del matí, es repeteix una de les dues sessions de la setmana. Fins a l'estiu, aquestes sessions seguiran emetent-se amb la voluntat d'oferir un servei d'activitat física per a les persones grans. Amb activitats com aquesta, adaptades a la situació actual, es fomenta i treballa l'envelliment actiu i saludable.